Adoptar una paraula marinera és reviure un món més amable, més humà i més reflexiu. Capotatge, calat, norai, pasteca, xabec, gussi, bot, ormeig, cap... Som part del diccionari de la mà i d'una manera de ser que ens ha configurat com a comunitat. Aquest llenguatge, part del patrimoni marítim, s'està perdent. Contribueix a mantenir-lo viu.